Marco Asensio ha estat l'únic futbolista del Mallorca que avui no ha entrenat. S'estrella de l'equip pateix una sobrecàrrega muscular i Valeri Carpin el vol protegir en el màxim per al partit de dissabte. Bon vespre, dissabte visita Son Moja al Sabadell i per aquest partit Carpin necessita tenir Marco Asensio en el 100%. Avui, com també passarà demà, el jugador ha sortit a la gespa de Son Bibiloni únicament per veure com entrenaven els seus companys. Després s'ha atracat a Carpin i han començat un diàleg bastant intens a jutjar pels moviments de mans del tècnic. La conversa ha continuat fins que Carpin ha enviat Marco en el vestidor i ell ha seguit dirigint una sessió molt suau, sense incidir encara en els aspectes de joc del partit contra el Sabadell.